El meu amic extraterrestre. De Rocío Bonilla. Avui ha arribat el nou alumne d'intercanvi. S'estarà uns quants dies a casa. Em pensava que seria una mica estrany, però la veritat és que és força simpàtic. Encara que, pobre, no entenc gaire com funcionen les coses aquí. Em pregunta el perquè de tot. Per què fas això? Perquè ell ho ha dit. Per què no l'ajudes? Doncs perquè no ho fa ningú. I per què no pot jugar? No pot jugar perquè som nois. Per què? Per què? Per què? Per què? Per què? Per què te n'en rius? Perquè ell se'n riu. I ara per què hem d'anar per aquí? Doncs hem d'anar per aquí perquè hi van tots. Francament, és ben empipador. Sort que demà se'n va. Adéu! Adéu! Adéu, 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 adéu. Perquè... Perquè... Per què?